Abat de Montserrat, cap del Servei de Museus de la Generalitat de Catalunya, vicepresident de la Diputació de Barcelona, alcaldessa de Monistrol de Montserrat, director del Museu de Montserrat, comissari de l'exposició, autoritats, amigues i amics de Montserrat. Molt bon dia, perquè el fa, perquè l'és. Ens plau donar-los la benvinguda a l'acte d'inauguració de l'exposició del mil·lenari del monestir de Montserrat. Montserrat, mil anys d'art i d'història. Tant a les persones que avui són part d'aquesta festa, de l'art, de la cultura, que són avui presents en aquest auditori del museu, com també les que ens estan seguint en directe des d'aquest streaming a través d'aquestes càmeres. Gràcies a totes i a tots per fer caliu un dia tan especial, un dia històric. Avui ens omplim i ens amarem d'art. Hem començat aquesta inauguració escoltant les veus dolces de l'Àngela Martín, la Mireia Espaia i la Cira Sadurní, tres escolanes que formen part de l'Escola Cantorum de l'Escolania de Montserrat, sota la direcció d'en Pau Jorquera. Avui ens han dut unes estrofes justament de la peça del Llibre Vermell de Montserrat titulada Stella Splendens, precisament una de les joies icòniques que destaquem dins l'exposició del mil·lenari que avui inaugurem. Un ball de dansa escrita i descrita al Llibre Vermell com una cançó plena de tota mena de dolçor, que diu així: estrella refulgent amb miracles a la muntanya serrada, com raig de sol, escolteu el poble. I venen tots els pobles amb gaudança, rics i pobres, grans i petits. Així que moltíssimes gràcies, noies, per aquesta introducció musical de gran riquesa i bellesa melòdiques que ens transporta, i de quina manera, aquest corrent musical de l'Ars Nova de finals del segle XIV. Sí, avui obrim de bat a bat les portes d'una exposició molt especial, preparada amb molta cura, que ens convida a fer un recorregut artístic per la història del nostre estimat monestir, fent viu i fent per viure la llum que hi té, el seu patrimoni, compartint obres inèdites, peces que sovint doncs, no són visitables, un al trobar-se dins la clausura del monestir. Una exposició que ens aboca al passat, s'atura per uns instants al present, però sobretot atalaia un futur que se'ns presenta a l'horitzó, es divisa allí, d'un nou mil·lenari. La memòria històrica de la nostra fe, devoció, culte, respecte, per tantes i tantes veus, mirades, mans, talent, artistes. Una exposició que compta amb un bocí literari, també, ja que l'acompanyem d'un llibre que ens oferirà un testimoni i un llegat d'aquesta petita història visual que compila la gran trajectòria i el gran recorregut d'aquest art que és etern. Situada en una muntanya de relleu impressionant, el monestir de Santa Maria de Montserrat ha viscut una llarga història que l'ha dut a ser un santuari d'una gran popularitat, a desenvolupar-se com un focus cultural molt rellevant, a superar una destrucció gairebé total i esdevenir un punt de referència per al país. A través de totes aquestes circumstàncies, mai no ha deixat de ser una comunitat de fe que ha perseverat, fidelment, sota la regla de Sant Benet, durant 1000 anys. Per tant, les obres d'art conservades al monestir prenen, avui més que mai, la veu per explicar amb el seu testimoni aquesta història mil·lenària. Per tant, amb aquest missatge introductori, els convidem a fer un viatge per aquesta exposició prèvia a l'obertura de portes. Per conèixer el sentit d'aquesta exposició, serà tot un plaer rebre en aquest escenari per tenir un petit intercanvi d'impressions i copsar tot aquest art i tot el muntatge que hi ha al darrere, el germà Xavier Cavaller i Micola, director del Museu de Montserrat, i el doctor Marc Sureda i Jovany, comissari de l'exposició del mil·lenari de Montserrat i conservador del Museu Episcopal de Vic. Per tant, endavant, si són tan amables. Benvinguts. Benvinguts, ben trobats. Ha arribat el dia. Satisfets, un somriure d'orella a orella. I és que hi hem de tenir. Perquè la història dels 1000 anys del nostre monestir de Montserrat ve mereixent una exposició, un punt de trobada d'art, de sentiment, i que sigui el que ha de ser una icona també del nostre imaginari català. Partint d'aquesta imatge que veuran en el llibre, fixin-se en aquesta imatge, juntament amb la imatge de l'exposició, que ens serveix de fons icònic, ens serveix de camí, d'un camí que és etern,
d'aquest camí que van fer els monjos a l'arribada d'aquesta imponent muntanya de Montserrat que se'ls presentava davant, on hi abocaven fe, devoció, somnis, il·lusions, també molt d'art. Moltes han estat les manifestacions artístiques i monàstiques. Imaginin de tot aquest recull poder-los també resumir una exposició molt especial. Germà Xavier, per què aquesta exposició dins les activitats del mil·lenari, que en són moltíssimes, per què aquesta? Ens vam plantejar quina havia de ser la funció del museu, la restauració del mil·lenari. Teníem present que el museu havia de jugar un paper important i nosaltres el que sabem fer és explicar missatges a partir d'obres d'art. I llavors vam començar a pensar fa un any i mig aproximadament quines opcions teníem i diguem, al final vam escollir dues vies, o fer una exposició de les obres mestres de Montserrat, és a dir, agafar les grans obres que tenim a la col·lecció permanent i fer-ne un recorregut, però ens va semblar que això era gairebé desvestir un sant per vestir un altre, perquè llavors el museu caia sense les seves obres més icòniques. Aquesta part l'hem solucionat d'una banda perquè aquest any, excepcionalment, el museu no prestarà cap obra d'art a altres museus. Una característica del nostre Museu de Montserrat és que sempre ha sigut molt generós amb altres institucions, cedint les obres perquè siguin exposades a altres museus, en el paper que té Montserrat doncs, de preservar la cultura catalana i de difondre-la també internacionalment. És un museu que ha sigut sempre molt generós. Aquest any no prestarem res. Totes les obres d'art icòniques les tenim dins del museu. Per tant, ens quedava l'opció de fer un altre missatge, explicar quina és la història de Montserrat a través de les obres d'art. I això també és un buit que té el Museu de Montserrat com a tal. El Museu de Montserrat és un museu d'art que explica, que presenta un missatge de la trajectòria artística des de la pintura antiga i sobretot la pintura moderna i contemporània catalana, però no explica pràcticament res de la història de Montserrat. I per això van tenir la idea de fer una exposició sobre Montserrat amb peces de Montserrat perquè ens ajudi a entendre per quina raó fa mil anys que hi ha monjos aquí a Montserrat. I així és aquest relat, aquest imaginari de totes i de tots. I com heu vehiculat aquesta joia? Sobretot, i el més important, l'han fet moltes persones possible. Com heu també traçat aquest camí dels monjos amb totes les persones, grans professionals amb talent al darrere de cada peça? L'exposició és tota amb obres que tenim aquí a Montserrat, tant al museu com a l'abadia i a l'escolania. I ha sigut, primer, la generositat de totes les seccions de Montserrat, començant per pel propi monestir, l'escolania, l'arxiu, la biblioteca, i després els serveis propis de Montserrat, els serveis de manteniment que ens han ajudat en tot el muntatge, el servei de comunicació que està fent la transmissió d'aquest acte, per tant, les publicacions que ha dit el llibre, per tant, diguem-ne, és una exposició global de tot Montserrat que ofereix informació, que ofereix el contingut. Llavors, hem utilitzat les obres que teníem dins el monestir, moltes de les quals aprofitem per mostrar-les per primera vegada. Hi hauria algunes fins i tot per l'última vegada, perquè són obres que costa molt de treure del monestir, primer perquè fan una funció pròpia en l'àmbit on es troben i després perquè ha sigut complicat fer el trasllat, perquè ha sigut, crec que en un vídeo que es veu, que ha sigut espectacular el trasllat. Per tant, en aquest sentit és una oportunitat de veure obres que es troben en el monestir, per tant que la gent que ve a Montserrat habitualment no les veu, i aquí les podrà veure contextualitzades per explicar aquests mil anys d'història. Doncs moltíssimes felicitats per arribar fins aquí. I avui també presentem aquest llibre, La història visual de Montserrat, de Marc Sureda i Joan Calté al seu costat, el comissari d'aquesta exposició. A l'exposició es podrà seguir el fil també d'aquest llibre, si així ho desitgen. Així és, fins al 8 de desembre de l'any vinent, del 2025, tindrem l'exposició. Són molts i molts dies i passaran moltíssimes persones, però el que es quedarà per sempre com a llegat serà aquest llibre. Serà de capçalera, podríem dir, també per al monestir de Montserrat. Germà? No està pensat tal com un llibre de capçalera, sinó com un llibre pensat per qualsevol persona que vulgui conèixer la història de Montserrat. Fins ara tenia l'opció d'agafar la història de Montserrat del Pare Massot o el llibre del Pare de la Plana, o el Montserrat, mil anys d'història. Però diguem que són llibres que no estan pensats per tots els públics. Aquest és un llibre pensat per tots els públics. Qualsevol persona que tingui un mínim interès en conèixer la història de Montserrat, amb molt poques pàgines i amb poca estona, tindrà una visió completa de tota la història, a més il·lustrada amb pràcticament totes les obres que es troben a l'exposició. Per tant, diguem, és un llibre pensat pel gran lector, independent de l'exposició, però a l'hora complementària.
I tant, doncs, enhorabona també amb edicions, que també són en català, en castellà i en anglès. Molt bé. Doncs enhorabona, gràcies, germà. Parlem amb el comissari Marc Sureda, Jovany. Felicitats també. D'on sorgeix la inspiració d'aquesta exposició? Bé, el primer contacte és per diguem, fer la petició d'organitzar aquesta exposició en aquest eix i un cop establert l'eix argumental, el germà Xavier em diu, mira, es tractaria de fer una exposició sobre la història de Montserrat que parli amb obres d'art. Un cop fet això, la inspiració era una mica òbvia. De fet, la inspiració és viva i està aquí entre nosaltres i es diu Pare Josep de Calassanç la Plana. Perquè en el seu llibre que ha estat citat, Montserrat, mil anys, art i història, ell fa aquest exercici d'explicar la història de Montserrat amb obres d'art. Confrontat a la petició, un arriba a la conclusió de que aquesta història de Montserrat amb obres d'art no es pot explicar millor. I que, per tant, aquesta idea, diguem, existeix i que la funció del qui us parla en aquest moment, en aquell moment en què se'n fa la petició, és de posar-me al servei d'aquesta idea per poder-la convertir en exposició. I, de fet, les obres que es veuen en l'exposició totes són en el llibre del Pare La Plana. Això s'explica en el pròleg, en la introducció en aquest llibret, oi? Llevat d'algunes, molt poques excepcions, l'àliga del Bruc i algun altre, els vestits de la Mare de Déu, algunes altres que hi hem afegit, o algunes que els hi hem donat un relleu especial, com les escultures de la sala capitular, que segurament en direm alguna cosa més, oi? Però, en definitiva, és aquell discurs que amb les obres disponibles a Montserrat, a causa de la mateixa història de Montserrat, que ha fet que desapareguessin la majoria d'obres anteriors a principis del segle XIX, és un discurs, un relat que es podia fer, no es podia fer millor d'una altra manera. I, per tant, doncs, que quedi aquí reconeguda aquesta inspiració, aquesta exposició no pot deixar de ser una mica un homenatge al treball del Pare La Plana i el llibre que ell va escriure. Per què calia un altre llibre? Doncs perquè vam pensar que ja que s'havia fet un esforç per no posar davant el text i després les obres d'art, sinó posar davant les obres d'art amb un petit text que les acompanyés, amb poc esforç més sortia un llibre que expliqués aquesta història més lleugera. I que, diguem, deixeu-m'ho dir així, amb un preu previsiblement més raonable, permeti que algú s'emporti un fil cronològic de la història de Montserrat a casa seva i que, si té més interès, a través de la bibliografia, pugui accedir al llibre del Pare La Plana, a la història del Pare Alvaret i el Pare Massot i les altres referències que expliquen aquesta història més àmpliament i amb més profunditat. Doncs un goig. I a més, em feia referència ara, senyor Sureda, a aquestes frases llatines que tenen molt de sentit, que ens serveixen d'aquest fil conductor, podríem dir que són i esdevenen també pilars. Ens guien per aquests racons, recòndits de l'exposició, capítols d'un art que és incommensurable, des de la primera fins la darrera, sense voler avançar esdeveniments, però des del Terribilis es locus iste, abans del monestir, fins... Ho deixem aquí? Ho podem dir que fins al mil·leani tant quan dies qua praeterit, cap al segon mil·lenari. Això és una mica una mania meva. Això de les frases llatines, deixeu-m'ho dir col·loquialment. Però després, pensant-hi, em vaig adonar que, de fet, l'exposició que vam fer al Museu Episcopal de Vic, en el mil·lenari del bisbe Oliba, allí a Vic diem bisbe Oliba, com és lògic, les seccions també tenien unes frases llatines que no eren inventades, aquestes tampoc ho són, no eren inventades sinó que sortien de documents originals relacionats amb Oliva i ajudaven a explicar el seu fil vital. No? Aquí a Montserrat se'n van acudir frases que tampoc són inventades sinó que surten de l'escriptura, la majoria surten de la Bíblia, Terribilis es locus iste és del Gènesi per indicar el lloc sagrat, no? I en aquest cas no parla tant d'un lloc sagrat construït que és la basílica, sinó que parla de la muntanya com el lloc que provoca fascinació, com els esdeveniments, els accidents naturals, que ens posen a davant del sagrat en les persones i inspiren aquest sentiment de temença i de fascinació alhora. Terribilis en llatí té aquests dos vessants, no? Però també és un verset que forma part del ritual de dedicació d'esglésies. És un exemple, i ho anireu descobrint si veieu aquests títols llatins, l'últim és un verset del Salm 90, mil anys els vostres ulls són com un dia que ja ha passat, oi? Els salms que són l'espina dorsal de la litúrgia cristiana i de la pregària monàstica, i que també ve a dir que ens invita a mirar més enllà de la fita del mil·lenari perquè en realitat són fites relatives que ens posem els humans, no? I jo diria...
hi va haver un moment que aquestes inscripcions llatines vaig pensar si no havíem, amb l'equip en vam parlar, si no havíem de sortir a l'exposició perquè eren una mica curioses, oi? Però després el pare Abat, quan va haver de fer el pròleg pel llibre, va veure un document on ja hi eren i deixeu-me dir també col·loquialment que me les va comprar. Per això, llavors les vam acabar deixant. Però penso que està bé. Inviten, potser demanen una mica d'esforç, però jo penso, no hi incideixo més, perquè potser el pare Abat després en dirà alguna cosa, però penso que està bé que hi siguin perquè també suggereixen una història espiritual de Montserrat, o una història de Montserrat, una lectura espiritual de la història de Montserrat. L'exposició explica la història com la fem els humans i com la fem acadèmicament, d'alguna manera. Però de tot se'n pot fer, o de tot som invitats a fer-ne una lectura espiritual. Si Terribilis és l'ecosista, ens invita a pensar en aquesta muntanya com un lloc possible de manifestació del sagrat. En Mileani, tant com dius, que pretèrit, ens invita a pensar que tot això, aquests mil anys que celebrem, són una peça en el trencaclosques de Déu, no? D'alguna manera. I així els altres títols, que no els dic més i que us invito a descobrir. Els anirem descobrint d'aquí una mica, però sí que si ens hauries de destacar, comissari, els elements més genuïns que tindrà aquesta exposició, els al·licients, podríem dir, artístics, quin d'ells destacaria? A mi això sempre em costa, jo ho he dit abans amb els mitjans, quan a un comissari li demanes quina peça és més important, és com a mon pare demanar-li quin fill s'estima més. També. Perquè les peces aparentment menys singulars també expliquen la seva història. Tenim una rajola probablement amb l'escut de Pedro de Burgos, que és un abat del segle XVI, però que també explica una part d'aquesta història, de fet perquè és el primer que escriu una història de Montserrat amb la perspectiva del que avui entenem que és un llibre d'història. No? Però sí, hem de poder dir que hi ha unes peces icòniques i efectivament hi són. Quan entreu a l'exposició us rebran dues estàtues, dues escultures que eren a la sala capitular, que són aquestes peces que deia el germà Xavier que s'exhibeixen per primera vegada i probablement per última, perquè la dificultat logística de traginar-les ha sigut molt important, però que són unes escultures fabuloses de l'any 40 de Margarida Sans, representen Sant Benet i l'abat Oliva. No les havíem vist mai tan de prop, no havíem vist mai tant de prop la potència expressiva que tenen com a manera de figurar, de fer presents aquests dos personatges nuclears en la història de Montserrat, de Catalunya i d'Europa. I que com que són tan potents, a més els hem dislocat del lloc que potser els tocaria en l'exposició per posar-los en l'àmbit de recepció. Després hi ha el llibre vermell. El llibre vermell és un miracle que s'hagi conservat amb els esdeveniments de la història de Montserrat i no s'exhibeix fàcilment, és la joia de la corona en la Biblioteca de Montserrat, es pot gaudir d'aquest volum en l'exposició. Hi ha una altra obra enorme, que també només es podia veure a l'interior de Montserrat i que es podrà veure aquí, que és el quadre de Sant Benet amb dos àngels, que és una còpia de Juan Andrés Ricci, que va ser monjo de Montserrat. També testimonia que al segle XVII, allò que a vegades diem, i és una mica, diguem, desmodada l'expressió, per allò de la decadència de Catalunya en els segles moderns, resulta que a Montserrat hi passa un pintor de prestigi, com hi passen molts músics de la celebèrrima escola de Montserrat, un quadre que no és original de Ricci, però com el germà Xavier hem comentat diferents vegades, que segurament és de més qualitat la còpia que l'original. I és un quadre, a més, que restaurat, ha quedat esplèndid i fa un efecte fabulós, el descobrireu a l'exposició. I després no em puc estar de dir, i per acabar-me aquí, el discurs, els vestits de la Mare de Déu. Un joc de vestits de la Mare de Déu conservat al museu de 1884, donats per un comte belga, el comte de Vilfort de Mitjan, que no havien estat mai posats, segurament, en la imatge de la Mare de Déu, però que en aquesta exposició, a banda de poder ser exhibits per primer cop, fan la funció de mostrar-nos a tots l'aspecte que tenia la Mare de Déu fins a la Guerra Civil, quan era costum vestir les imatges de la Mare de Déu, com encara es fa en altres indrets, i que aquí a Montserrat, després de la guerra, amb l'entronització i amb, diguem, l'herència del moviment litúrgic, es va decidir de no vestir-la més i d'exhibir-la en el seu aspecte original, però que és l'aspecte, el tipus d'aspecte que segurament la Mare de Déu va tenir durant més temps en la història. Des del segle XIV o XV, que sabem que es vesteixen les Mare de Déus i en els inventaris hi surten capes i vestits, que no eren com aquest, però que ja s'hi assemblaven, fins a la Guerra Civil, en què la Mare de Déu va mantenir aquest aspecte. Doncs són aquestes imatges inèdites que també quedaran per sempre més al nostre retina i al nostre cor, esperem que les puguin gaudir moltíssim. I ara ja parlem amb el comissari, parlem amb el senyor Sureda Joan, parlem amb el Marc, la persona. Com ha viscut personalment tot aquest procés des de la ideació a la creació, consecució, disseny i supervisió amb tots aquests equips de restauració?
Primer de tot, ja hi va haver la primera frase que hem dit llatina, aquesta que he posat aquí, del Terribilis, perquè em fa cosa d'un any i mig el germà Xavier amb la Montse Mur, que ens trobàvem a les instal·lacions del museu, em van proposar de dur a terme aquest projecte. Durant una setmaneta vaig haver d'esperar que em passés l'ensurt, per no dir-ho més col·loquialment, però després amb molta il·lusió, i amb molta il·lusió, amb molt d'agraïment, jo m'uneixo a tots els agraïments que ha formulat el germà Xavier, tot l'equip del museu, la comunitat, per la confiança, per començar, i per la generositat a l'hora de cedir les obres, a tot l'equip del museu. No dic els noms ara per no deixar-me'ls, perquè ja veieu que vaig sense papers. Sí que vull esmentar el Vol Estudi Creatiu, amb qui hem fet una feina molt bona. Jo penso que no vull vendre més aquesta qualitat de l'aspecte de l'exposició, perquè no és necessari, la descobrireu quan l'aneu a veure. Estic molt content d'haver pogut treballar amb la Cristina i amb el Roser. Davant de tot, però, jo diria que hi ha un agraïment també important, he dit, a la comunitat i a l'Abadia de Montserrat, també al Museu Episcopal de Vic, que és l'institució on treballo, perquè hem pogut establir aquesta col·laboració i a mi m'ha permès treballar en aquest projecte, no? I portar una mica les possibilitats que teníem. I davant de tot, ho dic al final, però davant de tot, des d'un punt de vista molt personal, hi ha un agraïment d'ordre espiritual, d'haver pogut participar en aquest esdeveniment que és el mil·lenari, i un agraïment que penso que podem compartir tots, perquè tenim la sort, que no es compra ni es ven, de poder viure aquest mil·lenari. El segon mil·lenari probablement ja no hi arribarem nosaltres, no? Però sent, i això no podíem deixar de ser-ho, sent part d'una cadena que ens uneix amb aquesta història mil·lenària de Montserrat, que també és una història espiritual, i que podem mirar d'explicar-la, hem tingut la fortuna, tots, d'una manera de viure, de ser-hi, en aquesta celebració del mil·lenari. Per tant, davant de tot, un agraïment molt espiritual i molt personal. I doncs també el regal que ens ofereix en forma de llibre, que serà també un regal pels sentits i que tots podem doncs també treure'n doncs aquest profit, pàgina a pàgina, bocinet a bocinet. Doncs moltíssimes gràcies per aquesta aproximar l'art a totes les persones que estimen Montserrat a través d'aquesta exposició, que es perllonga fins al 8 de desembre de 2025. L'enhorabona al germà Xavier Cavaller, que n'està dirigint al museu, dins del qual s'encabeix doncs aquesta bona exposició, i també doncs al seu comissari, enhorabona, doctor, per haver arribat també fins aquí. Aquest és el punt, no? Aquesta parada del camí per continuar avançant plegats. Enhorabona, un aplaudiment per ells. Acompanyat, i els convidem a que segueixin el fil d'aquest acte. Gràcies. Doncs sí, haver-nos pogut copsar tota aquesta gestació, es diu ràpid, i ha dut aquests bons fruits. Gràcies per les seves paraules i a tots els equips que hi ha al darrere, que en són moltíssims. Sí, perquè ho comentava ara el senyor Sureda, peces memorables d'una exposició que justament després d'aquests 1.000 anys d'art i història serà sens dubte doncs moltes icones que ens quedaran per sempre, que perviuran i seran eternes, però una d'elles, la comentava, és aquesta figura de la Mare de Déu vestida i coronada. Imponent. Ho veuran. Una imatge inèdita, admirable, amb un preciós vestit de vellut, treballat amb fil d'or, amb minuciós detall, amb aquestes incrustacions, aquestes pedres que també tenen tot el color que mereix aquesta imatge. I una corona impecable. Se la imaginen? Ja l'estan imaginant, oi? Tot seguit veiem un resum del procés de vestició i també del trasllat d'unes escultures que trobarem a l'inici de l'exposició. Comentàvem ara, justament, també de manera imponent se'ns presenten, ens donen la benvinguda, ben trobats de nou a Montserrat. Sant Benet, que al segle VI escrigui la regla monàstica que encara avui segueixen els monjos de Montserrat, com bé saben, i l'abat Oliva, que cap a l'any 1025 envià els primers monjos a fundar un monestir, l'esdeveniment del qual ens ha dut fins aquí, avui, en aquest auditori, avui a obrir aquesta exposició que hi commemora doncs tots aquests anys i anys i anys. Les escultures, com bé també s'ha dit, de mida natural, de fusta massissa,
presideixen aquesta sala capitular de Montserrat, per tant, una de les dependències més importants, com bé saben, de tot el monestir, que ara, doncs, per primera vegada, ho dèiem, i segurament em sap greu dir-ho així, però és l'única vegada que les podem, doncs, gaudir davant dels nostres ulls, també, doncs, captar tota aquesta essència i que serviran també d'icona d'entrada en aquesta exposició. Han sortit per venir-hi i per estar-s'hi, i per deixar empremta i petjada a totes les visites de persones que vinguin d'arreu del món, que vindran. Per tant, aquí el tenen, esperem que gaudeixin d'aquests 1000 anys d'art i d'història d'aquesta Montserrat en aquest bocí audiovisual.
Doncs aquí el tenen, el conjunt que veuran. Enhorabona a tots els equips, perquè de debò que amb tot detall donem fe que així ha estat. Enhorabona a totes i a tots. Per cloure l'acte, arribem al llindar d'aquesta presentació, així que em plau convidar a l'escenari perquè ens ofereixi unes paraules també de valoració d'aquesta exposició al Pare Abat de Montserrat, Manel Gasch i Orios. Si és tan amable, l'esperem. Gràcies. Bon dia a tots. Déu vos guardi, benvinguts. Millor, el pare president Ignasi, de la nostra congregació, el pare de la feina de Josep Maria, de Carrera, de l'alcaldessa del Monistrol, el pare Castells, el president de la Diputació, el director de museus de la Generalitat, el mossèn Josep Maria Riba, el pare de la Vic, com a altres col·laboradors del museu i els altres amics i amigues del museu, i altres autoritats presents. Inaugurem avui l'exposició Montserrat, mil anys d'art i història del nostre museu organitzat amb la col·laboració del Museu Episcopal de Vic i del Museu Carreras de la Generalitat. I així continuem celebrant el mil·lenari de la fundació del nostre municipi. Aquesta mostra, i em repetiré una mica, però sempre basta que parlo de mi, és alguna de les coses que ja s'han dit, però aquesta mostra ofereix la possibilitat d'apropar-se a la història a través del patrimoni, dels objectes d'art que ens parlen d'èpoques passades, de maneres de fer, de comprensions de bé del món, del mateix Montserrat. Ha estat una ocasió. Jo torno a començar o no ara? No sé si va. Bé, donin-se tots per saludats. Continuo. Deia que aquesta mostra ofereix la possibilitat d'apropar-se a la història i a les diverses comprensions de Déu, de Montserrat, del món. També ha estat un moment, com ja s'ha dit, de poder compartir obres, peces de l'interior del monestir en zones normalment no obertes als visitants. Amb totes les altres, totes elles en el marc d'una presentació elegant, ens permeten realment resumir i resseguir els mil anys d'història de la nostra comunitat. Hi ha tres idees que em sembla que poden situar l'exposició en el moment històric on som, el d'aquest mil·lenari. I cada una respon a una d'aquestes preguntes. Per què, com i què? Per què? Per la necessitat que hem sentit d'explicar-nos més. És una idea que ja vaig dir l'altre dia, la setmana passada, al Palau Robert de Barcelona. Perquè tot i l'imponent massís rocós de conglomerat que forma la muntanya, tot i el santuari de la Mare de Déu, patrona de Catalunya, advocació mariana universal, destí de tants pelegrinatges, tot i la comunitat de monjos que després de 10 segles de perseverança en aquest indret és present en l'imaginari de Catalunya i de tot el món monàstic, malgrat tot això, que ja és en conjunt prou cèlebre, continuem pensant que se'ns ha de conèixer més i millor, que massa persones han après només els tòpics de Montserrat, que alguns ni tan sols coneixen parts essencials del santuari i del monestir, començant per la seva mateixa existència. El mil·lenari vol ser una finestra oberta per la qual es pugui veure millor què hi ha dins de Montserrat. I això ho hem volgut fer d'una manera polièdrica, perquè són molts els costats que té aquest lloc sant. Moltes són les sensibilitats i les persones que el visiten. Molts poden ser els mitjans que emprarem per comunicar-nos. Explicar el patrimoni artístic és un dels costats del poliedre, potser el més clàssic, perquè aquí deixem una mica a part la tecnologia,
que serà protagonista, ja ho ha estat, almenys en tres altres grans projectes explicatius relacionats amb la celebració, i ens centrem en la realitat dels objectes històrics concrets, els que exposem, al voltant dels quals s'articula aquesta història visual. I això, els qui som del segle passat, que som la majoria dels d'aquesta sala, també ens agrada a vegades veure coses concretes i físiques. Com? Precisament per aquesta referència a la materialitat que introdueix aquesta segona idea, la importància del testimoni físic d'una època i la seva capacitat narrativa. El cristianisme lliurà una batalla, potser encara no acabada del tot, per afirmar el valor de la realitat, d'una realitat creada per Déu i que conté la capacitat de parlar de Déu. El catolicisme especialment ha trobat en l'art plàstic la possibilitat d'una pedagogia i d'una catequesi. Cada creació humana pot portar aquesta empremta i, a més, transmet el moment, la sensibilitat religiosa, l'esperit del seu autor. Per això també nosaltres trobem en les representacions constants de Santa Maria de Montserrat el record de la nostra missió 10 vegades centenària de ser servidors i custodis d'aquest santuari. I en tenim moltes mostres en l'exposició, des de la imatge romànica de pedra a la de Subirats. A les representacions de Sant Benet i de l'abat Oliva, que ens donen la benvinguda en entrar, dels seus deixebles Mauri Plàcid, de tots els abats i monjos posteriors, hi trobem la constància de la nostra afiliació a la regla de Sant Benet que ens vingué de Ripoll. En els testimonis de donacions, des dels calzes als vestits de la Mare de Déu fins a les darreres obres d'art contemporànies, hi trobem la fidelitat dels pelegrins i els testimonis d'una devoció expressada de tantes maneres diferents. El conjunt acaba mostrant que un monestir com el nostre, tot i saquejat, abandonat i destruït greument fa 200 anys, pot realment explicar-se a través d'allò que materialment s'hi ha creat o hi ha vingut a parar. Què? Descabdallem el fil de la història per a comprendre'ns millor, per a enfortir la nostra fe en la línia invisible que durant aquests 1000 anys ho lliga tot per a trobar-hi el pas de Déu. La història de Montserrat, els 1000 anys del nostre monestir, són finalment la història de com Déu ha actuat en i a través de tants monjos, en tants pelegrins, en altres persones que són part d'aquests 10 segles. Déu ha actuat normalment amb tota discreció. En algunes frases hebrees ens ensenyaven que Déu no hi apareixia, però hi era implícit, especialment quan el verb estava en passiu. El Senyor actua a vegades així, en passiu. De fet, gairebé sempre és discret quan passa per la vida i per la història. Vull agrair al director, el germà Xavier Cavaller, i al personal del Museu de Montserrat la dedicació a aquesta exposició, una de les més ambicioses de la seva història. També al prior del monestir, comissari del mil·lenari, pare Bernat Juliol, per aquesta iniciativa que continua al màxim nivell el camí de celebració iniciat fa només 3 setmanes. I també a totes les seccions del monestir que hi han col·laborat. Els dissenyadors Cristina Masferrer i Roser Arimany, a l'empresa Intervento, que ha participat en la producció, el muntatge i la il·luminació. Els restauradors conservadors que han treballat en les peces i que no només serviran per l'exposició, sinó que més un cop retornades al monestir ens permetran gaudir-les en la seva millor versió. Els fotògrafs, especialment Dani Rovira, per les fotografies que complementen el discurs. A publicacions de l'Abadia de Montserrat per la publicació de la història visual de Montserrat, el llibre que complementa l'exposició i del qual ja n'hem parlat. A Ferrocarrils pel seu suport econòmic i molt especialment al doctor Marc Sureda
que a través de la col·laboració tan especial que el Museu Episcopal de Vic ens ha prestat, ha comissionat amb la seva saviesa i coneixement tot el projecte. I permeteu-me, ja que s'ha dit, que acabi amb una mena de desig que combina les 7 frases llatines que encapçalen les seccions de l'exposició. Tant de bo que la història de Montserrat fos la d'un lloc que inspira el veritable temor de Déu. Terribilis locus iste, temor del Senyor, que no és por, sinó que és la font de la saviesa. Que sigui una casa santa, ec est domus santa, que posada dalt de la muntanya resplendeixi com un estel, stella splendens in monte, en la qual els monjos són pastors assenyats, pastores d'avo bovis, que per sobre de tot deixin que Déu els porti on ell vulgui, alius te cinget, perquè ell mateix edifiqui la seva casa, edificavit sibi domum, i la faci créixer a imatge de la Jerusalem del cel, consurge filia Sion, perquè, com la creu, romangui enmig del món, stat crux d'un volvitur mundum, i sigui porta del cel, on mil anys són com un dia que ja ha passat. Mille anni, tam quam dies, que preterit. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per Abat, per aquestes paraules. Felicitats també per aquesta exposició i la resta de moments compartits en aquesta agenda tan intensa del mil·lenari. I per doncs finalitzar aquesta inauguració i abans de donar pas en aquest petit refrigeri que els hem preparat al vestíbul d'aquí al Museu de Montserrat, tenim la sort de tornar a escoltar les veus dolces de les nostres escolanes. Per tant, aquestes tres veus melangioses de l'Escola Cantorum de l'Escolania de Montserrat que ens interpretaran el sonet de Goig i Lloança, musicat pel germà Odiló Planes. Ens aboquen doncs també amb la lletra d'Antoni Sabat en aquesta música senzilla, inspiradora, de l'estar, del ser-hi, de l'art. L'Àngela, endavant, passeu, no rellisquéssim. Elles, ara, el punt de llum, elles tenen la llum, brillen. L'Àngela Martín, la Mireia Espaia, la Cira Sadurní tornen a estar aquí de nou amb nosaltres. Formen part d'una darrera baula, podríem dir, d'una tradició de més de 700 anys de cor litúrgic, cantant al servei i devoció a Montserrat, amb aquesta clara projecció d'acompanyament a tots i cadascun dels pelegrins i pelegrines que cada dia, com totes i tots vostès, ens visiten a Montserrat. Arrelada al cor de Catalunya, que fa viva la tradició multisecular d'una escola benedictina que té els seus orígens al segle XIII i és una de les institucions del seu gènere més antigues d'Europa. Estudis, cant, viatges que doten a nens i nenes, nois i noies, escolans, escolanes, d'una educació humanista que és única i que, per cert, és creu de Sant Jordi i la podran veure també dins d'aquesta exposició. Per tant, les deixem que ens embriaguin amb aquestes veus dolces, ens encomanem, doncs, tanquem els ulls i ens deixem dur. Amunt!
Moltíssimes gràcies, Escolanes. Una abraçada plena de caliu de part de tots els assistents, la gent que també ens ha seguit a través d'aquest streaming. Moltíssimes gràcies, doncs, per posar també les vostres veus en aquest dia tan assenyalat històric per l'art, per la història de Montserrat. Arribem, doncs, al llindar d'aquest acte de presentació d'aquesta exposició Montserrat, 1000 anys d'història i d'art. Estan convidades i convidats a visitar-la tot seguit, abans, però, si volen també gaudir d'un bon mos, d'un brindis també, de retrobades entre totes les persones que avui ens acompanyeu i fer doncs extensiu aquest llegat, aquestes peces montserratines que són també ben seves. Així que moltíssimes gràcies per ser part d'aquest passat, d'aquest present i d'un futur que és essència i que és identitat. Preservem-la. Que vagi de gust, molt bon dia i com ha comentat el pare Abat, Déu també ens parla mitjançant l'art. Gaudiu-lo, salut, bon dia i endavant amb l'exposició. Gràcies.